Benvinguts a una nova temporada, en aquest cas la tercera dels Com Podcast. Arrenquem i, com ja sabeu, Com Podcast és una secció que us apropa les novetats en matèria de salut, les darreres notícies en el món de la investigació o bé les històries més interessants que els metges i metgesses del Camp de Tarragona i també de Terres de l'Ebre tenen a explicar-nos. I en aquest Com Podcast, el primer de 2024, parlarem del Pla d'Oci del Com de 2024, com no podia ser d'una altra manera. I amb qui ho farem? En aquest cas, amb en Xavi Mejuto. Xavi Mejuto, que és el gerent de l'empresa Itinere, que s'ha encarregat d'elaborar tot aquest pla d'oci que avui coneixerem i que també podreu trobar al web del Col·legi de Metges. Xavi, benvingut. Hola, benvingut i bon any. I bon any. Abans de començar i entrar pròpiament en matèria d'aquest pla d'oci de 2024, aquest 2023, com ha anat? Quin és el feedback que heu rebut? Doncs tenim un feedback excel·lent i fem un balanç molt, molt bo de les activitats que anem fent cada mes. 11 activitats, descansem a l'agost, Llavors hem repartit joc per tota la demarcació a la província de Tarragona, des d'activitats, com ja saps, més del món de l'agricultura o del paisatge i activitats amb més càrrega històrica. Llavors, doncs, ha anat molt bé, amb unes 500 persones que han gaudit d'aquest pla d'oci durant l'any 23. Aquestes 500 persones, recordem, són col·legiats però també familiars o bé amics que han volgut gaudir d'aquesta oferta cultural i també gastronòmica del pla d'oci, que és una miqueta, quin és el parer i la sensació del col·legiat que heu pogut veure durant aquestes 11 activitats que dèieu de 2023? Doncs content, que hem gaudit d'activitats molt, molt variades, amb la comoditat d'anar amb autobús, quasi amb totes s'hi ha pogut anar, excepte algunes que es feien a dins de la ciutat, i jo el que destacaria és això, la varietat, des d'activitats, com dèiem, a veure la floració dels presseguers a l'inici de la primavera, activitats de molta càrrega històrica, com l'última que es va fer al desembre, doncs molt ben conduïda per un dels nostres guies. Parlàvem sobre el setge de napoleònic de la nostra ciutat de Tarragona. També vam anar a veure els monuments romans al voltant de la ciutat, vam anar a la primavera també a veure Tortosa, tant des del riu com des de l'interior del centre històric, no? Anem per feina, perquè totes aquestes activitats ja estan fetes. 2024, què ens ha preparat Itinere i què és el que tu has maquinat? Perquè ens costa que una miqueta el mestre de cerimònies d'aquestes activitats has estat tu. Sí, activitats que doncs que ja hem provat i que desenvoluparem doncs des d'ara al gener fins al mes de desembre, i llavors doncs començarem a finals de gener amb una visita doncs de la vila medieval de Montblanc, en aquest cas per guies experts de Montblanc, i després una calçotada, potser per alguns la primera calçotada del 2023 a Poblet, a l'hostatgeria de Poblet. Això és el que presentem per aquest 27 de gener, que és dissabte. Dissabte, correcte. Sí. Si m'haguessis de definir en poques paraules el programa d'oci de 2024, com el definiries? Doncs, novament, doncs, activitats amb experts de proximitat, és a dir, que també de natura, de paisatge i també amb història, i que molt excel·lents, és a dir, intentem que totes tinguin una molt bona qualitat. Comentaves que la primera activitat és ara a finals d'aquest mes de gener, en concret el dia 27, que és dissabte. Correcte, a Montblanc, i en aquest cas inclou la visita per Montblanc, després també una calçotada. Explica'ns una miqueta com anirà tot plegat. Sí, doncs l'autocar normalment sortirà d'aquí. Perdona que et talli, també enguany segueix mantenint-se el tema del transport, en aquest cas l'autobús, oi? Sí, sortim amb autocar de Reus, de Tarragona. Sí que és veritat que aquesta primera activitat, qui vulgui anar amb el seu cotxe, el seu automòbil, podrà anar directament a Montblanc, però sí que és molt positiu això de poder que et portin, no? I doncs anar primer a la visita
guiada de Montblanc, una visita on es visitaran les muralles, dos esglésies al centre. Segurament tindrem una estona de temps lliure a Montblanc i llavors ja tirarem, anirem cap a Poblet, on a l'hostatgeria, és a dir, l'hotel que hi ha allí, el restaurant, doncs gaudirem d'una clàssica calçotada amb una part de fora per menjar els calçots i després a l'interior, i després novament l'autocar ens conduirà de nou cap a Tarragona i Reus. Molt bé. De la calçotada i de la visita al nucli històric de Montblanc, al mes de febrer avancem i parlarem de, en aquest cas, visitareu Cítrics. Sí, en aquest cas, doncs, tornem una vegada més. Jo vam fer diverses vegades l'any passat, vam anar cap a l'Ebre, i en aquest cas amb un petit poble a tocar del riu, que és el Dober. Uh-huh. Allí hi havíem d'haver anat al desembre, però la collita de mandarines a principis de desembre no estava llesta. És un any sec, amb poc fred, i els cítrics volen fred. Uh-huh. I ens va proposar el pagès, en Guillermo, que ho deixéssim estar i que tornéssim per la taronja cap al febrer. Ara sembla que tot anirà bé, llavors en aquest cas a finals de febrer, crec que és el 25 de febrer, anirem cap a... Perdó, el 24 de febrer anirem a Aldover, allí ens espera, té dos camps de cítrics, i amb l'autocar baixarem amb un d'ells i anirem d'un a l'altre per la Via Verda, per un caminant tranquil·lament. No hi ha ni un quilòmetre entre els dos camps, i novament dinarem interessant, en un lloc molt interessant, sí, una antiga estació d'aquest tren, sí, d'aquesta Via Verda, que és el mateix del Dober, on hi ha una braseria, i aprofitarem per tots els que anem a dinar a la brasa. Uh-huh. i després ja tornar cap a casa. Amb taronges, potser? Amb taronges, sí, sí. Ell ja les tindrà preparades. Sí que visitarem els dos camps. No ens dedicarem ben bé a collir, però uh-huh, sí que les veurem a l'arbre. Ja ho tindran tot preparat, perquè d'en taronges prendrem cap a casa. Com ja heu sentit, el Pla d'Oci del Com és cultura, és gastronomia i també història, perquè si seguim avançant al tercer mes de l'any, març, en aquest cas l'activitat és purament cultural, i en aquest cas a Tarragona. Sí, a Tarragona i a Constantí, també, on les dues ciutats compartim patrimoni mundial, i aquí fem una incursió al món romà i amb dues coses molt, molt concretes. El cementiri, que tot just ara l'any passat commemoraven els 100 anys del seu descobriment, quan es volia construir la tabacalera. Correcte. Van començar a sortir primer un tros de ceràmica, després una llàntia, un sarcòfag, després una cripta, i això amb 10 anys d'excavació va esdevenir un dels cementiris romans més importants d'Occident. Mm. 2051 enterraments. Doncs bé, un expert ens rebrà ja i ens parlarà del que s'ha anomenat la necròpoli paleocristiana, i després l'autocar ens conduirà cap a veure el complex de Sencelles. Fixa't que no he dit vila romana de Sencelles, perquè és una mica enigmàtic tot allò, eh? Què ha arribat a ser Sencelles? El nostre arqueòleg ens ho descobrirà. Desvetllarà. Sí, ens ho desvetllarà. Has de pensar que no fa masses anys una periodista del Washington Post va quedar meravellada, sí, pel que és aquest, sobretot la cúpula, sí, amb cert, els mosaics de temàtica cristiana antiga, no? Paleocristiana, i fins i tot es va preguntar com és que no hi ha autocars i autocars de gent visitant-ho, tan important que és, no? Doncs ho podrem visitar amb aquesta activitat de la mà d'un expert, d'un arqueòleg amb molt de contingut històric. I de Tarragona i de Constantí saltarem al mes d'abril a una activitat molt, molt, molt especial, que fins i tot jo potser m'hi apunto, ja t'ho avanço, al Delta de l'Ebre, que en aquest cas és un moment espectacular per visitar-lo, i com no, de la mà de professionals.
Sí, mira, tornarem al Delta de l'Ebre. És que quan vam començar el pla d'oci, doncs la primera va ser potser al març i a l'abril hi vam anar, però tot just estàvem arrencant aquest, començant aquest programa, i va anar poqueta gent, no? Ara volem, doncs, omplir un autocar, anar i passar tot el dia al Delta de l'Ebre. Tenim programat, doncs, fer recorregut amb barca pels últims quilòmetres, on l'aigua dolça es barreja amb l'aigua del mar, que ens ho expliquin bé. Després la idea és anar a visitar un molí de producció d'arròs, d'arròs ecològic, el molí del Rafalet, i després anar a tastar aquest arròs, i anem a un restaurant a fer un arròs, i a la tarda, i doncs sí que ja tenim un guia expert, en David, que doncs conduirà el grup cap a unes llacunes per avistar aus, ocells, i esperarem una mica que es vagi aproximant la posta de sol per contemplar flamencs. Llavors ja ho haurem fet tot i tornarem novament amb autocar cap a casa. Com ja heu sentit, les activitats i aquestes experiències, perquè al final no deixen de ser experiències culturals, gastronòmiques i històriques, cada any, ja és la tercera temporada que Itinere treballa amb el Col·legi de Metges, no deixen de sorprendre'ns, però n'hi ha una especialment interessant, que serà el mes de maig, sí, que portarem una mica el titular perquè us feu una idea de pastor per un dia. Sisplau, explica'ns què serà això de fer de pastor per un dia? Sí, això és una activitat que està ja molt consolidada. No és ben bé nostra, és d'una companya, ja ho veureu. I en aquest cas es tracta de, doncs, en dos vegades, i anirem al grup no molt gran, en dos grups, que seran novament, ja ho anunciarem, un dissabte i un diumenge, o dos dissabtes, encara no ho tenim ben bé programat. Pujarem a Capafonts amb un autocar no massa gran, un grup d'unes 20 i pico persones, 25 potser, i allí mirarem d'acompanyar un pastor que ens explicarà els secrets del seu ramat, d'aquest ofici ancestral, sí. I bueno, serà un dia de natura, i després també provarem els formatges. Els fa ell també? Sí, els fa ell, sí. El mateix Capafonts? Sí, el mateix Capafonts. Doncs si voleu ser pastor per un dia, ja ho sabeu, ben atents al mes de maig, perquè com bé deia també el Xavi, les activitats solen ser reduïdes, i és important, des del Col·legi de Metges farem tota la difusió pertinent, però que us hi vulgueu apuntar amb prou marge. Més enllà d'aquestes primeres 6 activitats, perquè hem dividit una miqueta aquesta entrevista en el primer mig any d'activitats i la segona part del 2024, podreu trobar activitats culturals com pot ser escenaris de la Batalla de l'Ebre, la Casa Bofarull i un vermut a Tarragona, o també, per exemple, en aquest cas, Tarragona des del mar, que l'any passat també ja la vau posar en marxa, tot i que el temps sí, no us va acabar d'ajudar. Expliqueu-nos una miqueta què teniu en ment per aquesta segona meitat de l'any. Doncs tot just al juliol, una altra vegada, intentarem des del port de Tarragona, des de l'Escala Reial o el Serrallo, ja veurem què diu el patró, doncs fer-nos a la mar i veure la ciutat, explicar-la des d'un punt, doncs, insòlid, que és des del mar, des de dins del mar, anar explicant històries i detallant el que es veu, no?, de la ciutat, des del port de Tarragona fins a Tamarit i tornar. L'any passat ja es veia venir que faria mala mar, feia un dia fantàstic, però la mar estava molt moguda, i el patró va recomanar que no sortíssim cap a la Mora, cap a Altafulla o cap a Tamarit, i llavors vam fer un recorregut per dins el port. Jo havia fet visites per dins el port. El port té molta activitat, i tot i no poder anar a Tamarit, no va decebre gens el que és l'experiència d'arribar-nos fins al cap de Salou, una mica abrigats pel moll de llevant, i li van treure suc al matí les 60 i pico, quasi bé 70 persones que anàvem a bord, prometent que un altre any, l'any vinent, tornaríem a intentar-ho. I llavors, doncs, aquest any, cap a mitats de juliol, farem aquesta travessa de Tarragona a Tamarit,
titulada doncs, Tarragona des del mar. Hi ha moltes coses a explicar, moltes coses a aprendre de les nostres fantàstiques platges, el patrimoni que hi ha al darrere, l'skyline, etc. Si jo, potser ara et poso en un compromís, però i probablement em diràs que totes, si t'haguessis de quedar amb alguna de les activitats d'aquesta segona meitat de 2024 que heu programat, alguna que em diguis aquesta, sí o sí, l'heu de fer, quina seria? Home, tinc ganes de fer la dels cítrics. Vull aprendre, vull que m'expliquin la varietat de cítrics, les característiques. A vegades ens pensem que una taronja... hi ha molts tipus de taronges i doncs passejar pels camps i que un expert et vagi explicant coses que no t'esperes sobre la procedència dels diferents cítrics, el moment de les collites, les seves malalties, tot això tinc ganes d'experimentar-ho. I sí que és veritat que ja que hi anàvem, doncs ens va proposar que hi havia un restaurantet, un allí a l'estació, doncs on es feia un, no és un gran menú, però sí un menjar a la brasa, i doncs també quedar-nos a dinar allí, a tocar de la Via Verda i a pocs metres del riu Ebre. A la segona meitat del 2024 també un vermut està previst, oi? Sí, bueno, aquest vermut anirà lligat amb la visita, després de la visita de la Casa Bofarull, és a dir, una casa de l'arquitecte tarragoní Josep Maria Jujol i Gibert, que visitarem doncs als Pallaresos, i després ho enllaçarem amb un vermut a Bràfim. I també aprendrem molt sobre el que és com s'elabora, quines herbes intervenen en el que és aquesta beguda, el vermut. Anem acabant aquest podcast, el primer de 2024, com dèiem, i com hem dit també al principi, enguany aquest programa d'oci ve farcit d'activitats, i m'agradaria acabar, Xavi, explica'ns que una de les activitats que heu pensat de tot aquest programa d'activitats de 2024 està pensada pels més menuts de la casa. Sí, és veritat. El setembre, i això serà a finals de setembre, per tant hi haurà acabat Santa Tecla, i el darrer cap de setmana farem al Parc de Saavedra, és a dir, davant de la seu del Col·legi de Metges, farem doncs una activitat que també es diu Arqueòlegs per un dia, conduïts per l'arqueòloga de l'equip d'itinere Gemma Cebares. Doncs ja ho han fet moltes vegades i agrada molt, no? És un... amb diferents quadrats amb terra, i tenim doncs amagades un seguit d'objectes, i la hipòtesi és treballar amb grups de canalla, grups de nens, per separat, doncs com es fa una excavació científicament parlant, una excavació metòdicament, i està magníficament conduïda per la Gemma. Llavors, en aquest cas, s'acaba excavant una mena de vila, i és la vila d'un metge. Sí? Sí, perquè són uns objectes que es troben allà. És una activitat molt relaxada, finals de setembre, a l'ombra dels arbres, allí al parc de Saavedra, durant tres sessions. Tres sessions? Sí, sí, per poder absorbir grups de canalla de 15 en 15, diguéssim. Molt bé. Doncs, Xavi Mejuto, gerent de l'empresa Itinere, moltíssimes gràcies per elaborar aquest pla d'oci i avui també presentar-nos-el, i tant de bo sigui un èxit de participació com han estat les dues primeres edicions. Moltíssimes gràcies a vosaltres. I si voleu més informació, ja ho sabeu, al web del Col·legi de Metges, de forma periòdica, s'aniran actualitzant, en aquest cas, les activitats i també el sistema per poder-vos inscriure, i com no, des de les xarxes socials del Col·legi de Metges trobareu de forma també periòdica cada activitat i els enllaços per poder-vos connectar. Moltíssimes gràcies per escoltar-nos, ens veiem i ens escoltem en un proper Compodcast ben interessant. A reveure!